Aquest passat dissabte va tenir lloc el certamen literari Ramon Vidal de Besalú, que enguany arriba a la 21a edició. En aquesta edició s'han presentat un total de 282 treballs, entre els quals s'inclouen els seleccionats per 8 escoles de diferents comarques gironines, La Garrotxa, Pla de l'Estany, Alt Empordà i Gironès, que optaven a ser guanyadors o finalistes en cada categoria. El certamen Ramon Vidal convida a petits i a grans a expressar a través de la literatura la seva creativitat i imaginació, amb Besalú com a tema principal en algunes de les categories. El mateix acte es va poder gaudir d'algunes actuacions musicals a càrrec de l'Escola Municipal de Música de Besalú. Els alumnes de l'Institut Salvador Vilarraser del mateix municipi varen fer una petita lectura de les obres premiades. L'acte està organitzat per l'Associació Cultural Tallaferro. Un infant amb dues trenes despentinades, uns ulls marrons avellanats, els mocs enganxats al nas, i la pols del viatge adherida entre els dits dels peus, els genolls i darrere les orelles. Totes dues anaven una mica espatifades, i la cara es llenguida, assenyalava la gana que les empaitava.